A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Tothom parla sovint de les 7 vides del gat i de com en són de resilients. Però la realitat és ben diferent. Tal i com passa amb les persones, els gats domèstics i especialment els que viuen al carrer són susceptibles de nombroses malalties i perills. La caseta dels gats s'enfronta diàriament amb els problemes de salut dels gats, tant al refugi com a les colònies. És aquí on la tasca de les professionals de la salut animal, les veterinàries, esdevé fonamental. Quins són els riscos més grans que pateix un gat al carrer? Quines són les malalties més comunes dels gats? Com encaren aquesta problemàtica les voluntàries d'associacions i alimentadores? Per parlar de tots aquests temes i també per desmuntar alguns mites, al programa d'avui tindrem a una veterinària. Hola a totes, soc Líria García. I jo, Alejandro Capapé. Esmoleu ben bé les urpes perquè això és... Renegats! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. You're all here. Good. Meow, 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 meow. Us saludem de nou des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Som Renegats, el podcast oficial de l'associació animalista La Caseta dels Gats. Renegats és una crònica de tot allò que rodeja el dia a dia de La Caseta dels Gats. Una visió que engloba no només la rutina diària i la vida al refugi, sinó també qüestions més transversals, des de l'animalisme a l'antiespecisme, des del món associacionista i al feminisme. Avui entrem en un dels temes més espinosos de la tasca de les associacions i, en general, de la nostra convivència amb els felins: la gestió de la seva salut. Un tema dur, no només a nivell econòmic, sinó també a nivell emocional. I és que tenir cura dels gats pot resultar especialment complicat, perquè si alguna paraula defineix acuradament a un felí quan pateix, aquesta seria estoïcisme. Moltes de les que ens escolteu estareu familiaritzades amb la situació. De sobte observes com un gat que no es troba del tot bé i la visita veterinària obre la caixa dels trons. Per a les voluntàries de La Caseta dels Gats, el repte de monitoritzar el benestar físic dels felins del refugi és extremadament complicat. De qui són els vòmits? A qui pertanyen aquestes diarrees? És possible que aquest gat hagi perdut pes? I aquestes lleganyotes tan terribles, d'on venen? En el moment en què detectem i consensuem un problema de salut al refugi, arriba un dels moments més temuts per les voluntàries: organitzar la visita veterinària. La logística, el diagnòstic, les decisions complexes, la gestió del tractament... Sincerament, us podem dir que aquestes coses són de les que ens generen més mal de caps. Afortunadament, al llarg dels anys hem establert col·laboracions en diverses clíniques veterinàries del territori, que, conscienciades per la precarietat constant de les associacions animalistes, ens ofereixen tarifes reduïdes i altres facilitats, com, per exemple, fer-nos visites a domicili. Avui, i creiem que ja tocava, tenim amb nosaltres una professional veterinària que encaixa plenament en aquest perfil. És la Marina Roda. Benvinguda a Renegats, Marina. Gràcies. I bé, comencem, com sempre, per la pregunta barra tòpic. Per què vas decidir ser veterinària? A veure, jo vaig decidir ser veterinària gairebé just abans d'entrar a la carrera. L'única cosa que m'agradava així, allò que sempre es fa, batxillerat i demés, va ser el fet de que la salut m'agradava. Llavors, també a casa meva, aquella temporada, van entrar molts gatets de carrer, van muntar una petita associació, refugi, amb la meva mare, i entre que la meva mare és comercial veterinària i jo, que vaig començar a agafar l'afició pels gats, que fins fa... O sigui, potser els meus 16 anys jo encara els hi tenia por als gats. Llavors, entre una cosa i l'altra, vaig dir, bueno, va, doncs... Molaria ser veterinària, i aquí estic. Pues que interessant, però bé, almenys podem dir que els animals t'agraden. Sí, m'encanten. Molt bé, molt bé. I quina és la teva experiència fins ara? T'has especialitzat en alguna espècie o...? Bueno. Oficialment no tinc cap títol encara, allò que diguis, més enllà del veterinari, de la graduació i tal. No tinc cap títol que m'especialitzi en cap espècie, però la idea és fer un postgrau en medicina felina, òbviament. Ahà, molt bé, molt interessant. Entrant ja al tema purament felí, les voluntàries de La Caseta, això és història, et vam conèixer a través de Cal Trobat, on hi vas col·laborar durant una temporada. Cal Trobat és una clínica bastant curiosa perquè està molt especialitzada en els gats del carrer. Quina és la diferència d'una clínica d'aquest tipus en comparació amb una clínica a l'ús o normal, com podríem dir? El més diferent, a banda dels tipus de clients que venen,
és el maneig que tens amb els animals. O sigui, estàs tractant amb animals, amb gats que són de carrer, que no són animals que estiguin acostumats al tracte humà, que moltes vegades són animals que entren i els veus una vegada i no els veus mai més, perquè són animals que entren, els esterilitzes, i totes les dolències que puguin tenir has de ser prou ràpid i prou hàbil per veure-les, tractar-les i identificar-les. Llavors, això és el principal, i també el tema dels clients. El tema dels clients no és el típic que han trobat, no és el típic lloc on et ve la senyora amb el persa o el senyor amb el yorkshire. No és aquest lloc. Sí que n'hi ha d'aquests clients, òbviament, però el que predomina més són totes les associacions, pràcticament, del Camp de Tarragona, que heu anat allà a treballar amb elles. Que interessant, no?, que pugui arribar al punt, o sigui, de que tinguem tant volum, no?, de gats del carrer que tractem, que en general, vull dir, les associacions, que tinguem una clínica pràcticament especialitzada en això, no? Sí, sí, la veritat és que sí. Hi ha un tema, per exemple, i és que una cosa que a vegades ens preguntem és, especialment entre el que és un gat habitual que viu a una casa, que el porta la senyora del persa, per exemple, i un alimentador de colònia o alimentador de la colònia que ve amb un gat del carrer, quines diferències més grans veus entre les patologies que mostren? El més típic en els gats de carrer, a veure, hem de comptar que són animals que, pobrets, desgraciadament, no viuen tot el temps que pot viure un animal dins de casa. Llavors, les patologies, ja partint d'aquesta base, ja són molt diferents. El més típic en els gatets de carrer solen ser malalties infeccioses, les típiques problemes de boca, que tenen els seus noms científics. Llavors, els problemes de boca, temes de calicivirus, d'herpesvirus, molt típic en cadells de gat, també la paleocopènia, i, òbviament, el sida i la leucèmia felins són els més típics, perquè animals que viuen en colònies que o bé no s'han esterilitzat encara, o bé són els típics mascles que porten molta vida per davant, al llarg de barallar-se tant i tot, doncs, contrauen aquest tipus de malalties. En canvi, els gatets de casa, per sort, com que la gent ja tendeixen a prevenir i a controlar tema de paràsits, tema de virus, amb les vacunes i tot això, doncs els animals solen tenir més típiques malalties de sedentarisme, la típica obesitat, diabetis, hipertiroidisme, insuficiència renal, però perquè aquestes també apareixen amb l'edat. Que és una mica malalties de persona, no? Sí, la típica malaltia pijilla, aquella malaltia pija és la que té el gatet de casa. I la malaltia todoterreno és la que té el gat de carrer. Això que ens comentaves, no?, de quines són les malalties típiques que tenen, pues, això, la leucèmia o el sida. Des d'un punt de vista, ja introduïes una mica el tema, no?, de que els gats del carrer, pues, no viuen tants anys. Quin tipus de vida porten els animals de carrer des d'un punt de vista clínic? Els gats de carrer porten una vida molt dura, la veritat. Són animals que, a més, el gat de per si és un animal que aguanta molt el dolor. Llavors, són animals que estan no adaptats, no sé si seria la paraula, però són animals que, pobrets, estan acostumats, desgraciadament, a totes les inclemències meteorològiques que hi poden haver, a totes les malalties infeccioses a les quals s'enfronten, i als típics accidents humans. O sigui, en zones que són més rurals no es noten tant, però en zones com Tarragona viuen a rotondes, enmig de carreteres, i llavors estan exposats als atropellaments, als enverinaments per part de la gent, perquè hi ha gent que els pobres animals viuen allà, no fan res. Llavors, no sé, és més el tema de que l'acció humana també m'aixaca. I clar, tornant al tema dels gats de casa, perquè ja hem parlat de la situació precària que tenen els gats del carrer, hi ha un tema, i és que hi ha els gats de casa i hi ha els gats de casa que tenen accés a l'exterior, que tenen accés o poden sortir i donar voltes, que això sembla als segons quins llocs, que és una cosa molt normal, no?, que el gat surti. Clar, això, com a veterinària, t'has trobat que el fet de que un gat surti a l'exterior provoqui un tipus de patologies que hagin generat el fet de viure fora, a més de la casa? Sí, o sigui, els gats de casa típics, que ja siguin que viuen en urbanitzacions i viuen a fora, i els típics que viuen en pisos i tenen accés a terrasses i a balcons i a finestres, que no estan protegides ni per xarxes, ni per mosquiteres, ni per supervisió pel gat, pel propietari,
El que fan és que, clar, sí que els gats estan acostumats a caure, són animals que cauen bé, però no sempre cauen bé, i moltes vegades el millor que li pot passar a un gat que cau d'un primer pis o d'un segon pis, fins i tot, és trencar-se només una pota. Uh-huh. I que el millor sigui només trencar-se una pota vol dir que la punta de l'iceberg és molt gran. Amb gats que cauen i que no es té una cura extrema en aquest sentit, i que és molt senzilla de posar-hi remei, els gats poden acabar desenvolupant pancreatitis. El pàncreas, per culpa del cop, pot acabar patint molt, mm-hmm, i l'animal es pot morir. Poden, si cauen i resulta que tenen la bufeta plena, pot rebentar la bufeta com un globus i el gat passar-ho molt malament, no només del susto de caure, sinó del malestar que pot acabar generant tot. Mm-hmm. I també rotures de paladar i mil i una fractures més i mil i un cops més que ens podríem estalviar perfectíssimament els veterinaris de veure si la gent tapés realment les finestres i el gat pot viure feliç, igualment. A vegades tenim una mica romantitzat, no?, d'aquells gats que estan bé fora, no? I no sé, tenim constància, no?, de que els gats que surten viuen menys anys a la llarga, en general, òbviament, però... Home, en els anys d'experiència que tenim ens hem trobat, mira, això que deies del pla de partit, em recordo de la Tòquio, uh-huh, te'n recordaràs, Iria, segurament, una gateta que va caure d'un tercer pis, em sembla, i que quan cauen fan allò de que, clar, cauen de pota, però... Piquen amb la barbeta, no? Amb la barbeta. Recordo que li van haver de, bàsicament, enganxar amb Superglú, el paladar. I es va recuperar. Ara viu a Itàlia, per cert, aquesta gata. Es diu Etna, en lloc de Tòquio. Molt bé. Però hem trobat moltíssims casos d'aquest tipus, i el que diem als adoptants generalment és això, que sàpiguen que els gats no es cauen, són molt àgils. No, els gats es cauen, els gats es llencen i els gats es poden fer molt mal. I és una cosa que intentem fer entendre als nous adoptants. Parlant una mica d'això també, no? De què podem fer per millorar les condicions de vida dels gats a casa nostra, ja trobes que hi ha desconeixences o falses creences que trobes habitualment a la consulta? Bastantes. O sigui, realment, a dia d'avui encara hi ha molta gent que es nega a vacunar els gats, uh-huh, i no només es nega a vacunar els gats, sinó que a més els deixa sortir, dius, si el deixes sortir encara més, vacuna'l. El tema dels paràsits, la gent li costa molt d'entendre, li costa molt d'entendre el concepte de què és un paràsit, què és un virus, què és un... I mira que jo personalment a mi m'agrada ensenyar a la gent en aquest sentit i em passo hores i hores explicant el mateix i m'agrada pensar que almenys en aquest petit granet de sorra col·laboro. Llavors, hi ha això i també la falsa creença de l'esterilització. Uh-huh. Vale que a favor nostre, en el cas dels gats mascles, és que un gat mascle en un pis no l'aguantes, perquè marca per tot arreu i tot això és culpa de la testosterona, les coses com són. I té una solució ben senzilla, esterilitzar-lo i ja està. Però en el cas de les femelles, encara, a dia d'avui m'he trobat amb gatetes que he hagut d'eutanasiar i de sacrificar perquè tenien tumors de mama. I els tumors de mama es podien haver evitat esterilitzant-les, ja que en les gates, a diferència de les gosses, a la que surt un tumor de mama, ja pots començar-te a acomiadar la teva gata, perquè és que és maligna segur i es morirà. Mm-hmm. Vaja, no, és una cosa que ens trobem a vegades amb gent que el tema de l'esterilització segueix sense entendre-ho i diu que no, que bueno, pobrets, és que han de viure l'instint, que han de tenir cries un cop a la seva vida, aquesta humanització... en el mal sentit de lo que sí, és... Sí, aquesta projecció, exacte, no? Exacte, projectem els nostres desitjos. Entrant un altre cop en el tema del que són les colònies urbanes i els gats urbans, com creus que la comunitat veterinària, sigui a nivell de Tarragona, a nivell català, a nivell estatal, com encara la situació que viuen les colònies urbanes i els gats urbans? I si pot ser, o si vols dir-nos, quina és la teva opinió al respecte? A veure, per una banda jo crec que en general els veterinaris estem una miqueta cremats, en el sentit de les associacions que no m'ho diguin, però en general ens trobem amb molts alimentadors, molts voluntaris, que per dos o tres persones de cada associació que diguis vale, estan disposats a escoltar-te i disposats a fer tu el que tu estàs dient, no només et reneguen una miqueta i et, uh-huh, i et regategen bastant, el tema dels preus, sinó que arriba un punt que la confiança en aquest sentit, els propietaris, no, perdoneu, els alimentadors, els voluntaris de les associacions, arriba un punt que jo ho he vist en moltes clíniques on he estat treballant, i a la meva pròpia també, que pel simple fet d'agafar un gat del carrer ja pretenen que ho facis tot gratis, perquè si no, no tens vocació.
i pretenen que tu t'estiguis, pues, que, bueno, i que elles poden venir, pues, quan bonament els hi roti, és a dir, si els retinguis sempre. Llavors, clar, jo crec que els veterinaris tenim un paper important i podríem fer molt més. Aquí els ajuntaments em sentiran, però els ajuntaments també haurien de col·laborar bastant més. Jo tinc una clínica a Miami Platja i a Montroig del Camp i estan destinant part dels diners, val? I jo m'encarrego de part del CER d'allà, però sí que és veritat que hi falta molta inversió en aquest sentit. És molt més fàcil tenir una ciutat controlada amb 4-5 colònies controlades, que només hagis de donar aliment i que a les persones que donin aliment es posin i s'habilitin punts d'alimentació. Tu, una colònia castrada en la qual només has d'alimentar, és una colònia saníssima, perquè és molt fàcil de controlar. Llavors, clar, jo crec que una miqueta a les dues bandes. Els veterinaris estem cremats per a situacions, sí, però és que tindria solució i crec que tots hi hauríem de posar una miqueta a la nostra part. Ajuntament de Tarragona, pren nota. I altres ajuntaments. Bé, ja ho hem parlat a la introducció, però la Marina és molt sovint veterinària a domicili de la Caseta dels Gats. En realitat, si no t'importa, Jandro, m'agradaria fer una altra pregunta. Ai, respecte, sí, que, per suposat, per suposat. La Marina, segueix. Quins són els efectes de tenir una colònia controlada, de tenir una colònia esterilitzada? I que... Els efectes principals són, al meu parer, sí, són que tens animals sants, que no es barallen entre si, per tant, no tens batalles a les 5 de la matinada. Soroll. No tens aquest soroll. El fet que tinguis 10-12 gats per un carrer o per una zona fa que plagues com rates, ratolins, no hi siguin, de manera natural. Llavors no necessites contractar cap empresa en la qual posi trampes i mati els ratolins, perquè dins de tot, doncs, bueno, selecció natural, les coses com són. I, òbviament, també el que hi ha és que, pels propis individus, el risc d'infeccions, el risc de malalties, l'esperança de vida en si pot pujar molt més. I és molt més fàcil, també, que per un alimentador controlar 10-12 gats que controlar-ne 80. Perquè hi ha zones i pobles i ciutats i tot això que tenen zones amb molts, molts, molts gats. I el fet de tenir-ho controlat, crec que hi ha d'haver bastantes... O sigui, l'Ajuntament ha de fer una inversió, les coses com són, els gats estan al carrer, no estan a casa de ningú, no estan en cap propietat privada. Llavors, en el moment en què tu controlis una colònia a nivell d'esterilitzacions i tot això, pots començar a invertir en temes de paràsits i en temes d'alimentació. I llavors tot seria un mundo més feliç, la veritat. Potser un altre dia parlem d'altres països on el CER es fa des dels 70, però sí, crec que podem encara ja... De aquesta vegades, pregunta, no, perdona que t'he interromput. Sí, no, només volia parlar, ja que el podcast és Renegats i també ens centrem una mica i és el podcast de la Caseta dels Gats, sobre alguna experiència que hagis tingut com a veterinari a domicili de la Caseta dels Gats. A veure, experiències sempre n'hi ha, perquè sempre hi ha gats nous, desgraciadament, en aquest sentit, però també vol dir que els neuen donant i van trobant les seves llars definitives, però jo crec que m'enduré la tomba. No hi ha hagut gat que m'hagi costat més posar-li un xip i encara no li he pogut posar, que és el senyor Legolas. O sigui, no es pot ser més pesat. O sigui, és el gat més simpàtic del món mundial, però a la que em veu que m'acosto amb l'agulla i que li vaig a posar el xip, és que no hi ha manera, i ho he intentat moltes vegades. Cada vegada que vinc a caseta, sempre hi ha un ratet per anar a veure si el Legolas es deixa, i no es deixa. En la seva defensa hem de dir que el tenim una mica amargat a base de medicacions i de... Sí, jo l'altre dia el van sedar i li vam poder fer una ecografia i algunes coses i va ser increïble poder-lo tenir quietet perquè realment, sí, porta una temporada el pobre bitxo que l'anava a buscar i el pobre fugia. I és així com altres es deixen fer molt bé. Bé, és un d'aquells gats que... Se l'estima, eh? Jo. Sí, sí. Jo l'estimo moltíssim al Legolas, però de veritat. És d'aquells gats que... Sí, sí, era complicat. La medicació va ser un trauma. Durant diverses setmanes medicant-lo constantment va ser terrible. I bé, ara mateix arribem ja... Crec que no tindrem temps, com sempre passa a vegades amb les entrevistes, perquè la secció de la Femina Verbi Potens es pugui portar a terme, però bueno, la deixarem per la propera setmana, sap greu. Volies dir alguna cosa, Femina, al respecte?
No? Perfecte. Doncs moltes gràcies, Marina, pel teu temps. Dedicarem un segon mes a parlar de la campanya de GoFundMe per la caseta. D'acord. I amb sí. això donarem per conclòs. Exacte. Abans d'acabar, volíem comentar-vos que s'apropa l'estiu i és una època molt complicada pel nostre refugi. Cada any intentem reduir el nombre d'habitants per facilitar el manteniment de la caseta i minimitzar el risc de malalties, les que ha explicat la Marina, i contagis entre gats. Però, com sempre passa, cada any ens trobem amb la caseta dels gats plena, fins a la bandera. Ara uns 20 gats, si ens arribaran més. I no només la caseta, però ara tenim el Cat Cafè, on hi ha 6 membres ara mateix, que és una habitació addicional del nostre refugi. Doncs bé, sumat a les peticions d'ajuda cada cop més freqüents d'alimentadores de colònies i d'altres col·laboradors, ens trobem en una situació econòmica precària. Actualment un sol ingrés hospitalari ens deixa en números vermells, no? Moltes vegades pues, això s'enfila fins a 3 números i 4, no? Sí. És per això que hem creat una campanya de micromecenatge o crowdfunding a GoFundMe. Entreu a GoFundMe i cerqueu la caseta dels gats. Tenim un objectiu força ambiciós, però creieu-nos que és tot pels gats i amb la vostra ajuda tot és possible. GoFundMe, que es diu GoFundMe, o sigui així, per si algú no és... Perfecte. I res, amb que cerqueu la caseta dels gats surten les nostres campanyes. I recordeu que, com sempre, podeu escriure'ns a lacasetalsgats@gmail.com o, més fàcil encara, si entreu al nostre Instagram, tenim allà un petit llistat amb tots els links i opcions per col·laborar econòmicament amb nosaltres. Doncs bé, avui ja estem a punt d'acabar. Us recordem que aquests últims minuts són per a vosaltres, renegats i renegades. Què en penseu del tema d'avui? Teniu alguna història al respecte? Si teniu qualsevol pregunta, comentari, crítica sobre les temàtiques que tractem, escriviu-nos a lacasetalsgats@gmail.com. I recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, la caseta dels gats a Instagram o a Facebook. Doncs fins d'aquí a 2 setmanes. Adeu. Adeu. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Radio Ciutat.